abandonamos a nuestros deudores. No nos dejes caer en la tentación y líbranos de todo mal. Amén. Estava previst fer Pedra de Tartera, de la novel·la, basada en la novel·la de la Maria Verbal, però bé, doncs, ens han portat aquest El cementiri de Sant Roc. És un grup de Lluçanès, del Prat de Lluçanès, que es diu El Gall, i bé, ara, com la gent sortia, jo doncs, estava una mica alerta doncs, per veure què els hi havia semblat, i la veritat és que en general ha agradat força, tot i que el tema doncs, tot passa en un cementiri, però està tractat amb humor, està tractat... Ja hace más frío, ¿verdad? Esta noche me he quedado en la vida en la cama. ¿Y esto? Que tenía puesta la doma. Pero nada, tenía el frío metido en el cuerpo. No sabía dónde meter los pies, chupuita. Ya sé que no soporta que lo ponga apretadito bajo tu trasero, pero a mí me funcionaba la mil maravillas, se me calentaba en un flip-flap. Pero ahora ya no tengo tu culo en mi cama, bueno, ni tu culo ni nada de nada. Mi cama está vacía. La mostra sempre s'ha fet amb la idea de compartir cultura, de compartir el fet teatral amb grups de teatre amateurs, però que treballin doncs, el teatre doncs, amb cert rigor, amb certa seriositat, i fins ara doncs, tots els grups que han anat venint doncs, han complert aquestes màximes.